Bona tarda a tothom, perdoneu aquesta mica de retard. És amb molt de gust que presideixo aquesta primera taula de les que hi haurà avui en ocasió d'aquest enfilall de mots, homenatge a Joana Raspall en el centenari del seu naixement. Aquest homenatge és un dels diversos que s'escauen. Ara ho comentàvem, què devia tenir el 1913 que tantes personalitats en el camp de les lletres i amb altres, però especialment de les lletres, va donar. I a més s'escau que Joana Raspall, amb 100 anys, és encara entre nosaltres, de manera que hi ha tota una sèrie d'entitats, l'Institut, l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, el PEN Català i una filial de l'Institut que han treballat per poder fer aquesta activitat. Jo us diré uns mots molt breus i després llegiré un text que m'ha enviat en Joan Martí i Castell, membre de l'Institut, que volia ser avui aquí però que no ha pogut ser, la seva carta ho explica. I volia esmentar dos aspectes dels molts que segurament citaran, esmentaran els que em seguiran i que coneixen més l'obra de la Joana Raspall que jo mateix, però que a mi m'interessen especialment. Per un cantó, l'obra publicada molts anys després, en molts casos, d'haver estat escrita, la qual cosa vol dir que ha tingut molt de temps per revisar-la, per polir-la, per donar-li aquell toc final que ens l'ha fet tan estimada per molts lectors, de manera que avui dia que sembla que s'ha de publicar just abans que les coses estiguin acabades per les pressions de les editorials, del que sigui, doncs això és una cosa a destacar. I una altra que m'interessa especialment és aquesta dedicació a la infància, en el sentit que la introducció a la poesia i la introducció al teatre, que són béns, cal ensinistrar els infants en moltes coses, però entre d'altres amb aquestes dues vessants de la cultura absolutament importants. I no tenim a casa nostra, per desgràcia, massa autors que es dediquin en aquests camps, podríem dir, en aquest públic que necessita precisament aquesta entrada a la cultura que no sempre la té. Per tant, per mi aquests dos aspectes, junt amb molts altres que segurament sortiran aquí, doncs me la fan especialment interessant com a autora, com a escriptora. I passo tot seguit a llegir aquesta carta d'en Joan Martí Castell, que diu així: Estimada Joana Raspall, no us podeu imaginar com em sap greu de no poder acompanyar-vos personalment en l'acte d'homenatge que se us ret a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Tanmateix, l'atzar ha fet que el dia finalment elegit coincideixi amb un en què jo imparteixo regularment classes a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Us demano, doncs, que vulgueu excusar-me l'absència, però em resisteixo a no ser-hi i vull ser, encara que només mitjançant aquests mots que us adreço. He tingut la gran sort d'haver-vos pogut conèixer a partir d'una experiència i una labor en benefici de la llengua catalana, la confecció del diccionari de locucions i de frases fetes, una tasca que ens ha unit i que ens uneix per sempre. Vos heu despuntat magníficament treballant sense treva la paraula, especialment en la vostra magnífica poesia, paraula i harmonia, llengua i país. A tots dos ens va satisfer l'aventura compartida, per això repetirem en un altre el diccionari d'homònims i parònims, el primer que s'ha fet del català i em penso que encara l'únic. Amablement i generosament m'obríreu les portes de casa vostra a Sant Feliu i en periodicitat desigual ens hi reuníem per avançar la feina, però també per a parlar de tantes altres coses que afecten el nostre present i el nostre futur. El vostre exemple em confortava en l'esperança de noves perspectives. El millor profit que m'han procurat aquests compromisos ha estat, sense cap mena de dubte, la vostra coneixença i amistat. L'amistat amb una dona, una gran senyora, una poeta modèlica, fina i delicada, que s'ha lliurat infatigablement durant tants d'anys a servir la nostra maltractada pàtria, sempre il·lusionada de sortir victoriosa de les hostilitats de tota mena i intensitat a què l'han volguda sotmetre. Joana Raspall, no sé segur si sou a la sala o no,
Tant se val, us desitjo molts anys encara de vida i, sobretot, per damunt de tot, us agraeixo com a ciutadà de la nació catalana tot el que heu fet i feu, que és impagable i ingent a favor de la causa que ens uneix. Una forta i especial abraçada del vostre Joan Martí Castell. Bé, com he dit abans, qui ha de parlar amb coneixement de causa de la Joana Raspall són els que em seguiran. Per tant, dono la paraula a la senyora Maria Rosa Lloret, vicepresidenta de la Societat Catalana de Llengua i Literatura de l'Institut. Endavant. Moltes gràcies. Jo volia començar felicitant a la senyora Joana Raspall pels 100 anys i també agraint-li el llegat que ens ha deixat. Ja sé que protocolàriament primer tocava de saludar les autoritats i els col·legues amb qui comparteixo mesa i acte, després saludar els familiars i els amics de la senyora Raspall que són aquí i tots els assistents d'aquest acte. Però m'ha semblat que 100 anys de l'homenatjada mereixen passar al davant d'aquests aspectes protocolaris i les felicitacions i l'agraïment per la feina que ha dut a terme sense enrenous durant tant d'anys me sembla que ha de ser el primer que celebrem avui. Si haguessin de fer un succint apunt biogràfic de Joana Raspall, podríem dir nascuda a Barcelona l'any 1913, bibliotecària i escriptora, autora de 3 diccionaris de sinònims, de locucions i frases fetes i d'homònims i parònims. Ha cultivat sobretot el teatre infantil i la poesia. Però jo crec que tot això quedaria curt si no afegiríem, com apuntava Miquel Desclot a la revista Serra d'Ol en un volum d'aquest estiu, que deia filla legítima de la política civilitzadora de Prat de la Riba, que va tenir la fortuna d'estudiar a l'Escola de Bibliotecàries de la mà de figures tan rellevants com Jordi Rubió o Carles Riba. Per la meva generació, això és una enveja que ens fa, poder haver estudiat de la mà de totes aquestes figures tan rellevants. Avui, en aquest acte d'homenatge, parlaran veus doctes sobre qüestions de lexicografia i de poesia i de teatre, per tractar tant el vessant lingüístic com el literari de la senyora Raspall. Per no repetir-nos, jo el que vull, en nom de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, perquè crec que és especialment adient que ho faci la nostra Societat de Llengua i de Literatura i que avui tinc l'honor de representar, el que vull destacar és el perfil de ciutadana i activista patriota de Joana Raspall, perquè crec que és la via que enllaça el llegat lingüístic i el llegat literari que ens deixa. Fa poc, Pere Martí i Bertran signava un article, un altre de tants que han anat sortint al llarg d'aquest any del centenari, aquest a la revista Llengua Nacional, i el titulava, portava per títol Joana Raspall, una vida al servei del país. Una vida al servei del país perquè tot el que envolta la vida i l'obra d'aquesta dama és la voluntat del servei i de compromís amb el nostre país. I hem enllevat l'apel·latiu dama per referir-m'hi de l'exposició que en honor seu i d'Aurora Díaz Plaja fan a la Facultat de Formació de Professorat de la Universitat de Barcelona i que du per títol Dues dames de la literatura infantil. Dama, en l'accepció del Dieck, diu realçant la idea de distinció senyora, o com diu el Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana, senyora distingida. Dama m'ha semblat que és la distinció que més mereix la senyora Joana Raspall pel servei extraordinari que ha prestat al país. Perquè quan més ho necessitàvem, va fer passar les necessitats socials i col·lectives per davant de les seves necessitats literàries. Va fer classes de català, va organitzar premis literaris, va promoure el teatre local, la poesia infantil, va crear diccionaris en uns anys en què no hi havia tantes eines com les que disposem ara. Jo crec que tot això són una mica mostres de tota la feina, de totes les activitats culturals i cíviques que ha dut a terme la senyora Joana Raspall. Jo crec que per tot això he trobat inqüestionable que havia de saludar primer a la senyora Joana Raspall i als seus familiars i perquè els seus 100 anys continuï sent una dama compromesa amb el nostre país, amb la nostra cultura.
perquè sàpiga que és un punt de referència en què ens emmirallem les noves generacions, perquè la tasca a què ell ha contribuït no s'ha acabat, ja que encara vivim, o encara no vivim, no ens deixen viure en un país, com ara diuen, normal. Aquesta és la salutació d'admiració que volia transmetre-li de part de tots els socis i sòcies de la Societat Catalana de Llengua i Literatura. Gràcies. Gràcies. Té ara la paraula el president de la secció filològica de l'Institut, el senyor Isidor Marí. Endavant. Que no sols veuen els presents, sinó que es pot seguir per internet i queda enregistrat i espero que el pugui veure la mateixa Joana Raspall, crec que és lògic que també comenci felicitant-la per tot el que ha fet i perquè puguem encara tenir-la a prop nostre. Felicitats també als familiars i, naturalment, una salutació especial a l'alcalde de la seva població, de Sant Feliu, i al president de l'Institut, a la presidenta, a la vicepresidenta de la Societat de Llengua i Literatura i a la comissària de l'any, Joana Raspall. No vull ser redundant amb les dades, amb les informacions que probablement al llarg d'aquest acte d'avui persones amb més coneixement de causa i amb més detall il·lustraran. Jo voldria fer una intervenció, si voleu, molt subjectiva per subratllar l'enorme goig que ens fa des de la secció filològica de poder participar en aquest homenatge. Un homenatge que és veritat que se centra en dos eixos que són segurament els més visibles de la feina que ha fet Joana Raspall, el lingüístic, lexicogràfic, sobretot, i el literari, sobretot poètic. Però que té moltes altres dimensions. Segurament al voltant d'aquests eixos hi ha una quantitat enorme d'altres facetes, d'altres raons que fan que Joana Raspall hagi estat una persona amb una projecció cultural immensa que es va reflectir, jo vaig quedar profundament admirat, es va reflectir en l'assistència multitudinària que hi va haver al Palau de la Generalitat el dia que se li va retre homenatge. Jo no havia vist mai el Palau de la Generalitat amb tanta gent i crec que això indica alguna cosa més que una feina lingüística i literària importants, que també hi és. I crec que, a més, el cas, pel que jo conec, el cas de Joana Raspall representa, permeteu-me que ho digui així, una acumulació magnífica de paradoxes. M'explico. Perquè és una autora d'una obra d'una senzillesa aparent, perquè segur que és una senzillesa molt elaborada, molt destil·lada, però aquesta senzillesa paradoxalment aconsegueix una profunditat de sentiment, una profunditat d'expressió que per mi és un dels grans mèrits de les seves paraules poètiques. Al mateix temps és paradoxal que pensés en una gran part de la seva poesia, pensés connectar amb els infants i crec que té el mèrit d'aconseguir-ho, no és gens fàcil, té el mèrit d'aconseguir-ho, però fins i tot amb les poesies més clarament pensades
perquè puguin fer d'escala, com diu ella, perquè els infants vagin pujant cap a la millor i la més complexa literatura. Fins i tot en aquests casos hi ha la paradoxa que la gent més gran, jo em considero una persona relativament gran, els apreciï com uns poemes que també li diuen coses importants. És una poesia al mateix temps que té un caràcter lleu, una poesia que parla d'una manera a mitja veu, amb unes imatges tènues, i que en canvi, paradoxalment, crec jo, produeix un impacte fort i profund. I jo crec que això, encara que no he tingut el goig de conèixer personalment Joana Raspall, he vist en alguna ocasió imatges seves, crec que això respon a la seva manera de ser, una persona probablement poc impetuosa en la seva manera de manifestar-se, però en canvi amb la tremenda força d'una fragilitat que conté un caràcter amb una energia interior excepcional. Són totes aquestes qüestions paradoxals, si voleu, les que em semblava que havia de destacar com a base d'aquesta estimació tan multitudinària que s'ha guanyat i que mereix una persona com Joana Raspall per tot el que ha fet al llarg de la seva llarga vida, que voldríem que durés molts anys, i que des de la seva extrema discreció, des de la seva modèstia, ha aconseguit arribar molt més lluny que moltes altres persones que potser s'han preocupat de buscar-se una projecció pública que tanmateix no han arribat a aconseguir en el mateix grau. Per totes aquestes raons, crec que ens hem de felicitar d'haver-la tingut i de tenir-la amb nosaltres i ara, avui, de poder-li retre aquest homenatge confiant que li arribi, encara que sigui en la distància o en diferit. Gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula la senyora Carme Arenas, que és comissionada de l'any Joan Raspall. Endavant. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, il·lustríssim alcalde de Sant Feliu, president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i senyora secretària de l'Associació Catalana de Llengua i Literatura, família de Joana Raspall, autoritats i amics i amigues, també, evidentment, em sembla que és amb això ens acomuna a tots el fet de que la prioritat i som tots aquí per la Joana, per tant, evidentment, felicitats un cop més aquest any. Permeteu-me, en primer lloc, doncs, que expressi la meva satisfacció i el meu agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans i al seu president per la celebració d'aquest acte d'homenatge a la figura i a l'obra de Joana Raspall. Com a comissionada de l'any Raspall, he tingut l'oportunitat d'assistir, de vegades d'organitzar i promoure molts dels actes que s'han anat fent en aquests 10 mesos de commemoració de l'any Raspall. I ja són més d'un centenar. Actes promoguts, alguns des de les institucions públiques i molts des de la iniciativa i l'entusiasme privats. Però a mi, i crec poder assegurar que també per a la Joana i per a tot el seu entorn i la família, aquest acte d'avui té una significació molt especial, perquè ve de la nostra acadèmia, de la institució que té com a funció preservar i divulgar la nostra cultura en totes les seves branques. Joana Raspall, s'ha dit ja aquest vespre, és una figura que cada vegada es revela més essencial dins el nostre sistema cultural. Una figura polièdrica que es manifesta des del seu vessant literari, com a poeta, com a narradora i també com a autora teatral, i que s'expandeix a la seva tasca lexicogràfica, tal com avui tindrem ocasió d'aprofundir.
I no s'atura aquí, sinó que Raspall és, a través de la seva tasca, una figura que ha contribuït a mantenir viu, a fomentar i a traspassar a les generacions més joves el nostre llegat cultural, ja sigui la llengua, la literatura o altres àmbits de la cultura. I ho ha fet des de la generositat i des de l'esperit de servei a la comunitat, que és un exponent que la caracteritza, a ella i a molts de la seva generació, dels quals enguany també celebrem alguna efemèride. I de vegades ho han fet en la pitjor de les condicions.